Bon dia, soc Pere Puigdomènech, soc científic i treballo en el Centre de Recerca en Agrigenòmica del campus de la Universitat Autònoma de Barcelona, on em trobo en aquests moments. La meva recerca durant aquests darrers anys ha estat entendre les bases genètiques, moleculars, que ens permeten a nosaltres cultivar un conjunt d'espècies, sobretot vegetals, que estan a la base de la nostra alimentació. Aquesta és una tasca interessant perquè ens porta a tenir en compte quin és l'origen de les espècies que nosaltres cultivem en vegetals, però també animals d'alguna manera, i que ens permeten a l'actual població mundial d'alimentar-nos, com a mínim a la gran majoria, d'alimentar-los correctament. Aquesta recerca m'ha portat a interessar-me per diferents aspectes del que és el fet de l'alimentació. Què necessitem nosaltres per alimentar-nos, per dur a terme la nostra vida d'una forma correcta i suficient, quina és la seguretat alimentària, per què nosaltres considerem que certes coses són aptes per menjar, els aspectes no únicament científics, sinó també allò que ens permet de cultivar una sèrie d'espècies determinades i per tant els pagesos les poden produir correctament i portar-nos-les a casa nostra. I per tant, tant els aspectes que tenen a veure amb allò que necessitem per menjar com allò que ens permeten de produir el menjar d'una forma adequada, és un conjunt d'idees que són les que estan en el llibre del que estem parlant avui dia. Estem parlant d'un llibre que es diu Exploracions per al planeta menjar, que s'ha publicat en la seva versió castellana en les publicacions de la Universitat de València i en la seva versió catalana per edició Bromera, i que va ser l'objecte del Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General de la Universitat de València. En aquest llibre el que hi trobaran és un conjunt de reflexions sobre què vol dir el fet de menjar, per què necessitem nosaltres menjar una sèrie d'aliments, com durant la història hem identificat aquests aliments que són bons per la nostra nutrició i també per produir-los adequadament, és la base de la nostra agricultura i de la nostra producció d'aliments. Intentarem també analitzar els aspectes més culturals d'aquest aspecte, que són molt potents i fins i tot religiosos, i fer una sèrie de reflexions de cap a on ens porta el futur del menjar, que esperem que sigui adequat, suficient per tots i una font de plaer i una font d'una bona vida per tots plegats.